obre les finestres de bat a bat i deixa entrar el sol. El Sol, el magazín de la ràdio. De dilluns a divendres a les 9 del matí. Catalunya aixeca el taló. T'ompliré el bressol de palleta fina sense gens de boll, sense gens de pols. Encendré un bon foc perfumat d'espígol per fer-te el son dolç. Cobriré el teu cos amb llençol blanquíssim, mig teixit amb glòria, mig cosit amb creus. Et faré de flonjos borrallons de llana un mantell pels peus. Et cantaré un bres amb la veu més dolça i quan ja t'adormis et besaré el front. Després, de puntetes, tancaré la porta perquè no et desvetllin els sorolls del món. El poema de Nadal, Non Non de Nadal, de Miquel Martí i Pol. Aviam si la gent ho capta, el millor que hi ha és el sol. El millor que hi ha és el sol. Vosaltres teniu la ronda. Una glosa dedicaré, segur t'agradarà molt. Te la canto a tu, Xavier. Te la canto a tu, Xavier. I a tots els oients del sol. Tra-la-ra-la-la, tra-la-ra-la, tra-la-ra-la-la-la-la-la. Setmana de Nadal 2020. Ni sopars multitudinaris, ni festes de llarg i alts vols, ni reunions d'amics més enllà de l'autoritzat, ni quines, ni pessebres vivents, ni amunts ni avalls gastant més gasolina de la necessària, ni més celebracions de les permeses, i tot, absolutament tot, per una circumstància anomenada Covid. Una circumstància que des del 14 de març d'aquest any ens té bloquejats, controlats i totalment desorientats. Que a més ha anul·lat els petons de presentació i benvinguda, ha anul·lat les abraçades de retrobament i l'alegria en molts casos. Ha fet, a més, que la distància entre humans sigui molt més que una distància. No sabria dir, perquè jo ja sabeu que no en sé gaire, de tot plegat, no sabria dir com recordarem aquesta vivència i aquesta situació amb el temps. Segurament que cadascú segons les seves circumstàncies, cadascú segons els seus calés, la seva capacitat de raonar, cadascú segons les seves maneres d'entendre i de viure, segurament, Tot i això, i sigui com sigui, la data ens toca per viure-la, amb tots els pros, amb tots els contres i amb tot el d'això i el d'allò. I la data requereix el moment amb el que tenim ara mateix a mà, que per sort en el segle XXI és molt i de tot de moment. Des d'aquí, des de casa vostra, des de Ràdio Vilasacra, us proposem unes festes de Nadal amb calma, amb sentit comú, amb paciència, amb raonament, on combinar el seny i el gust
amb les festes. Amb una mica d'aquí, una mica d'allà, una mica d'això, una mica d'allò, i la nostra medicina, que com sabeu l'oferim per les orelles, disposada a atendre a qualsevol que vulgui en qualsevol moment del dia o de la nit, 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, tothom que ho desitgi té aquesta medicina dirigida al cor, al cervell, com a motor d'un cos que, d'alguna manera, necessita, ara més que mai, salut. Per tant, aquesta setmana us proposem molta calma, molta tranquil·litat i molta unió. Ens hem d'unir més que mai. Per això nosaltres aquesta setmana, dijous i divendres, farem una edició especial dirigida directament a aquesta medicina que entra per les orelles, dirigir-la al cor i al cervell. Com ho farem? Dijous a partir de les 4 de la tarda fins divendres a les 6 de la tarda, tota una programació de Nadal. Nadal i només Nadal, des de dijous a les 4 de la tarda fins a divendres a les 6 de la tarda. Doncs, si vols, si tu vols i tens ganes i d'això i d'allò, doncs pots. Si vols, només si vols. Bon dia, benvinguts al sol. Vine'm a veure, que tinc fred. Aquest Nadal et facilitem les festes. Aquest Nadal, que el fum, fum, fum sigui només el de la Nadala. Aquest Nadal, compta amb nosaltres, tornis a l'hora que tornis. Els bons ingredients, propers i de qualitat. Cuina amb dosis d'entusiasme i passió per assaborir el bon fer. Gaudir del sabor de l'esforç compartint bons moments. Amb els ingredients de llibertat i esperança. També per assaborir un millor país. Bons Nadals. Comerç local sempre més. Avui el sol ha sortit a les 8 i 12. 8 i 12 del matí. I es pondrà a les 5 i 17 de la tarda. Què us sembla el tema? Bé, no? Iniciem l'experiment número 81 del programa El Sol, en una setmana plena de sensacions i on, a més de la nostra programació per alimentar l'esperit i l'ànima, us oferim diverses formes, diverses maneres d'estar connectats amb nosaltres 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. Primera fórmula, radiovilasacra.cat, a través d'internet, amb el nostre email info@radiovilasacra.cat, amb el contestador digital 872 400 288, amb el contestador analògic 972 51 12 68, amb el WhatsApp o el telèfon directe, que va directe a nosaltres, 648 66 26 21. Més fàcil impossible. Avui, que és, a veure com ho direm això, per no equivocar-nos, per no fer-ho malament, Sant Severí. Avui que és Sant Glicerí i Sant Temístocles. Temístocles. Temístocles.
Un dia com el d'avui, del 1879 a Nova York, el diari New York Herald va anunciar que Edison havia inventat l'enllumenat públic. Ho anunciava un dia com el d'avui, del 1879 a Nova York, el diari New York Herald. I si ell ho anunciava, nosaltres calladets. També va ser un 21 de desembre del 1890 quan Buffalo Bill, qui deia que Buffalo Bill no existia? És que ja queda efemèride. Doncs mira, Buffalo Bill el 1890 va arribar a Barcelona. A què? A fer l'indio? No, a fer el pistoler, a fer el Buffalo Bill. I va venir amb un circ al qual va demostrar les seves habilitats durant la seva gira per Europa. Era el circ Buffalo Bill. Està bé aquesta efemèride, eh? Aquesta efemèride maca. Anem a una altra, la darrera efemèride d'avui, que diu que un 21 de desembre del 1965 es va realitzar el conveni internacional sobre l'eliminació de totes les formes de discriminació racial. Si això va ser el 1965 i estem com estem, va servir de poc, no? O què en penses? T'ho va servir? Ens anem directament a les portades dels diaris, els que tenim més a prop, els que ens toquen més la fibra, els que d'això, eh? El diari de Girona ens diu: un brot en una residència de Banyoles afecta 42 persones i deixa 6 morts. També ens diu el diari de Girona que Puigcerdà té un risc de rebrot de 4.380 punts. Per tant, com veieu, la Covid no s'atura, eh? La Covid no s'atura. El punt d'avui ens diu que cau la venda de loteria tot i l'animació dels últims dies. També ens diu el punt d'avui que festes a porta tancada. Ens anem cap a l'Empordà Info, on llegirem que Salut reforça els CAPs de Figueres, de l'Escala i de Roses. I també una notícia que ens parla del cribratge intensiu a Vilafant aquest dilluns i aquest dimarts. Intensiu a Vilafant. Les 9 i 13 veig jo aquí davant, les 9 i 13, i hem d'anar directament ja al que ho sabies. No sé si tu ho sabies. Ho sabies que l'estrella de Belém apareixerà avui en el cel i anuncia l'arribada de l'hivern? Ho sabies? Doncs jo t'ho explico en res, 30 segons. Un Nadal íntim. Doncs sí, segons la web de Ràdio i Televisió d'Euskadi, avui 21 del 12 del 2020, l'estrella de Betlem apareixerà en el cel i anunciarà l'arribada de l'hivern. Ah, carai, qui deia que no existia? Qui deia qui... A veure, que aixequi el dit el que deia que no existia aquesta estrella. Qui deia que això era imaginació humana? Que aixequi el dit. Tu? Pues castigat. Es tracta, diu la notícia, d'una superconjunció entre els planetes Júpiter i Saturn, que arribaran a la distància mínima entre ells i que no es tornarà a veure fins al 2080. Carai! Fins al 2080 no es tornarà a veure el que avui es podrà veure? L'estrella de Belém ja no torna fins al 2080. Carai!
Diu la notícia que Júpiter i Saturn són planetes brillants, de manera que es veuen com estrelles sense necessitat d'instruments òptics. Diu també que els dies previs i posteriors a avui, el 21 de desembre, es podien veure a simple vista al cel molt a prop un de l'altre. Però què és avui, dia 21, quan es recomana no utilitzar prismàtics per poder-los distingir entre si d'una manera clara? Per tant, claríssim, no? L'estrella de Belém, avui la veurem. Entre nosaltres, també és casualitat, que sigui aquest any precisament, que es vegi aquesta estrella i no es torni a veure fins al 2080. També és curiositat, no? O casualitat, o com vulguis dir-li. Nosaltres de moment li direm sensacions, que ens agrada la paraula. Sensacions, apunta. Durant el confinament es va estendre la idea que d'aquella ens sortiríem millors i sembla que estem a punt de perdre aquella oportunitat. Però aquí estem uns quants que la volem aprofitar. I si dediquéssim una hora al dia a pensar en què podem millorar? Agafar un tema de l'actualitat, un qualsevol, i qüestionar-lo. I si aprofitéssim el coneixement científic perquè ens guiï? Si en algun moment això es podia fer, és ara. Si divendres al matí obríem parlant de la vaga d'escombraries a Figueres, avui també l'obrim, però per dir que s'ha desconvocat totalment la vaga. A la nit d'aquest divendres va quedar desconvocada aquesta vaga que ha durat 3 dies. Les forces sindicals van decidir deixar la protesta després que l'empresariat implicat en el conflicte s'hagi compromès a constituir una taula de negociació de conveni. A realitzar el proper dia 7 de gener i servirà per consolidar les condicions laborals i salarials dels diferents sectors dels serveis públics de sanejament urbà, jardineria i enllumenat públic de Figueres. Veus? També divendres sentíem parlar de les noves mesures per Nadal, que avui entren en vigor, i cal repetir-ho. Aquest dilluns entren en vigor les noves restriccions per als bars i restaurants. Els establiments només podran servir esmorzars i dinars de 8:15 a 10:45 del matí i 13:45 de la tarda. Els clients no s'hi podran quedar fora d'aquestes franges horàries. A partir d'aquest dilluns, doncs, les taules han de ser també de 4 persones com a màxim o de 6 si es tracta de la mateixa bombolla de convivència. Les terrasses es mantenen obertes i l'aforament a l'interior dels locals es limita al 30%. S'ha de portar mascareta i només ens la podem treure per menjar o beure. El confinament municipal entra en vigor aquest dilluns, però a partir del dimecres 23, un grup bombolla es podrà moure entre comarques si va a visitar familiars a una segona residència o allotjar-se a un hotel. A la web del Departament d'Interior ja hi ha penjats i es poden imprimir els dos certificats d'autoresponsabilitat per justificar la mobilitat per Nadal. Són els documents que cal dur per desplaçar-se entre comarques o fora de Catalunya entre el 23 de desembre i el 6 de gener. Segurament que per tu i per mi no cal repetir tant les coses, però és que hi ha cervells que no hi ha manera, tu, no hi ha manera, ja pots repetir, ja. 135 persones feien una festa en una discoteca a l'Eixample sense respectar les mesures de seguretat de la Covid-19. Va ser la nit passada. Els agents van adonar-se que el local estava obert i a dins hi van trobar gent agrupada en diferents taules sense respectar les distàncies de seguretat. Molts d'ells fumaven. També van trobar que l'establiment tenia diverses deficiències en matèria de seguretat i prevenció de riscos. I és per aquest motiu que, a més de repetir i repetir i repetir, també a vegades cal fer crides. Crides sèries, eh? Des del govern es fa una crida a la població a reduir al màxim la mobilitat i les relacions socials en aquestes festes de Nadal per evitar la propagació. La consellera de Salut, Alba Vergés, ha demanat a la ciutadania que faci tot el possible per cuidar-se i protegir-se. Quanta menys gent ens trobem millor, si ens podem mantenir en la nostra bombolla de convivència ha de ser aquesta la norma, reduir interaccions socials i només ampliar-la en allò, en aquelles persones estrictament necessàries. També és molt important no deixar sola la gent que no vol estar sola i que no pot aguantar estar sola en unes dates assenyalades, però evidentment amb molta cura.
El conseller de Treball, Afers Socials i Famílies, Shahir El Homrani, ha destacat que les persones vulnerables són les que pateixen més les crisis i la de la Covid-19 no n'és una excepció. Tot i això, per Homrani, aquesta és una crisi nova que ha obligat a prendre mesures diferents. El que toca és aprendre les lliçons de les anteriors crisis i donar una resposta diferent, no com la de la crisi del 2008. I crec que en això, com a mínim, s'ha notat un canvi de mirada en general en tots els governs, i crec que això és positiu. I és que la cosa no va en broma, perquè si nosaltres fem vacunes, el virus el que fa són variants, va variant ell. La Unió Europea prepara amb urgència una estratègia de resposta coordinada a aquesta nova variant del coronavirus, reunió d'alt nivell convocada per la presidència alemanya a instàncies de països com Espanya i França. A París, Macron ha trucat Angela Merkel i els presidents de la Comissió i el Consell Europeu demanant una resposta conjunta. Ha estat després de la reunió extraordinària del seu govern on s'ha decidit tancar durant 48 hores a França les fronteres a les persones que vinguin del Regne Unit i també a les mercaderies que hagin estat manipulades per persones. La mesura entra en vigor aquesta mitjanit. Passades aquestes 48 hores, s'exigirà un test PCR als passatgers que vinguin de territoris britànics. Tots els països europeus estan prenent mesures. Holanda, Bèlgica, Itàlia i Àustria han prohibit també els vols amb el Regne Unit. Podem saludar ara mateix a Àlex Arenas, que és físic i investigador en models matemàtics de la Universitat Rovira i Virgili. Bon dia, senyor Arenas. Hola, bon dia. Ningú nega, ho veiem dia a dia, que estem abocats a una tercera onada d'infeccions després de les festes de Nadal. Creu que serà dura, tenint les dades que tenim actualment? Doncs sí, pinta que no serà una onada, sinó un tsunami, com deia el Twitter, i pinta molt malament, sí. Per què? Doncs bàsicament el que està passant és que nosaltres hem fet aquesta reobertura, que com sabeu ha estat una reobertura necessària bàsicament per motius econòmics i perquè si no donàvem peu a reobrir aquests serveis tindríem un problema també de salut de l'economia d'aquestes persones que no podem cobrir, i hem obert amb una situació hospitalària i d'UCIs molt delicada, però amb una situació epidemiològica al país força complexa. I, per tant, el que passarà és que aquesta onada doncs, tindrà un impacte molt més fort del que ens pensem. I, clar, si el pla és tornar enrere, a mi m'agradaria que les autoritats diguessin què vol dir tornar enrere. Perquè si tornar enrere significa tancar els mateixos serveis que ja hem tancat, doncs estem en un bucle d'actuacions insostenibles que ens portaran no només a un desastre epidemiològic com el que estem vivint, sinó també a un desastre econòmic al país. Doncs quines mesures caldria implementar ara mateix per evitar aquesta pujada descontrolada d'infeccions i aquest tsunami al que vostè es refereix? Doncs mireu, ara mateix el problema és que en el moment que vam reobrir no teníem un pla B. Si el pla B passava per tenir exactament els mateixos recursos de testeig i rastreig que teníem a l'octubre, quan se'n van a tots de les mans i per això es van tancar els serveis, doncs bàsicament aquest pla no és factible. Jo ja fa molt de temps, però no d'ara, sinó de fa mesos, que demano un pla sostenible, un pla que contempli aquest equilibri entre economia i salut que ens pugui permetre el control de l'epidèmia. Això passa perquè 1,5 milió de persones de la població activa no s'hagin de desplaçar cada dia en els seus llocs de treball, i aquí contemplo part de la població que pot fer teletreball, que com he dit diverses vegades, hem de passar d'aquest inferior al 10% que s'està executant ara fins al 30% que sabem que es pot executar en el nostre país, i després tota l'educació secundària a partir de la ESO hauria de ser telemàtica com a mínim fins als mesos d'abril per evitar també aquesta mobilitat. Amb això farien els números que ens permetrien tenir un control de l'epidèmia amb l'estratègia de testeig i rastreig que tenim. Fins que no tinguem això, estem perduts. Per tant, això també se sumaria a les mesures que actualment estan en vigència i que es plantegen relaxar els pròxims dies, és a dir, això que ha explicat vostè, més això, les mesures. No, les mesures, el problema de les mesures és que no les podem relaxar ara mateix, perquè implementar això que estic dient no s'ha fet en el seu moment i costa un temps. És a dir, motivar les empreses perquè apostin pel teletreball, doncs seria donar ajudes a aquestes empreses per
telematitzar-se en lloc d'haver de pagar a persones que els estem tancant el servei de restauració, gimnasos, cultura, ja sabeu, etc. Ara mateix el problema que tenim, el més immediat, és que tenim per davant un Nadal encara més complicat. Aquestes projeccions que jo he fet del model contemplen una temporalitat normal, no vacacional de Nadal. Per tant, encara pot ser molt pitjor aquesta onada de la que podem predir amb el model ara mateix, perquè el nombre de contactes durant aquestes dates augmentarà i això ens posa en un perill massa elevat. A veure, perdoni, doctor, és Nadal. Hi ha unes mesures que són molt fortes, però en canvi s'ha de celebrar el Nadal. Com ho fem, això? Doncs bé, és que em sembla que estem parlant de coses que no tenen res a veure. És a dir, estem parlant d'augmentar una mica l'obertura en aquestes dates tan assenyalades quan tenim una situació epidemiològica que ens està dient que el que hauríem de fer és no moure'ns de casa ningú. No moure'ns de casa ningú. Així de clar. Així de clar. No, no, fàcil no és. Per tant, que entenem que les festes de Nadal són molt importants i que tots volem passar-les en família, no hi ha dubte, però ens enfrontem a un Nadal absolutament diferent, absolutament perillós, i el que volem és que els propers Nadals poguessin estar amb aquestes persones que estimem i no, per causa del contagi, tinguem un problema al febrer de que algun d'aquests familiars nostres, doncs, malauradament, no pugui sobreviure. Segueix, Laura, segueix. Llavors, per tant, no moure's de casa seria la manera d'evitar aquesta tercera onada o, si més no, evitar que sigui tan dura? Doncs evitar que sigui tan dura passa per moltes fases. La primera és que aquesta fase 1 que estem executant ara és bàsicament impossible que passem a fase 2, d'acord? Perquè les dades estan indicant un creixement de la velocitat de transmissió que ja preveien, que havia d'haver començat a finals d'aquesta setmana i ha començat molt abans. Això ens està informant de dues coses. L'epidèmia amb aquest RDT s'està enfilant més ràpid de lo normal i és en conseqüència de que totes les nostres actuacions ara a l'hivern són en interiors. I com sabem, la transmissió per aerosols és extremadament perillosa. No hem reduït mobilitat, sinó que l'hem augmentat a l'obrir serveis i, per tant, no tenim res que posar a la balança per contrarrestar aquest increment. Per tant, molt em temo que el tema serà: molt bé, anem relaxant aquestes mesures, intentem fer un Nadal una mica més permissiu d'allò que tocaria, però a costa de què? A costa d'haver de tornar a tancar serveis al gener o al febrer perquè no tenen un altre pla sobre la taula. I això a mi em preocupa força perquè no impedirà ni la tragèdia sanitària ni la tragèdia econòmica. Creu que aquest, l'únic pla que tenen des de la classe política és esperar la vacuna? Si és esperar la vacuna, anem servits. I arribaran unes dosis que seran només per a aquella població de més risc. És a dir, estem parlant de la població de més de 85 anys i del primer front sanitari i de residències, evidentment. Però amb això no en tenim prou ni per immunitzar la població ni per enfrontar-nos en aquesta tercera onada, i que la hem d'evitar, perquè si no tindrem molts morts sobre la taula un altre cop. Molt bé, doncs, Àlex Arenas, físic i investigador en models matemàtics de la Universitat Rovira i Virgili. Esperem, doncs, que tot vagi una mica millor del que estem vaticinant. I bon dia. Gràcies a vosaltres. Estem en contacte, doctor. Quan vulgueu. Bon dia. Bon dia. Estàs en el 107 de la FM. Això és El Sol. Per exemple, això de que s'està forent a l'Àrtic i que ja comença també l'Antàrtida, tot això és irreversible. I per això hem de dir: ojo, perquè demà pot ser tard. Mañana siempre es tarde. I ara, per això, jo el que m'agradaria és que la gent que m'escolta pensés: no, hem d'actuar, i a més hem d'actuar molt aviat, sense demora, perquè si no, demà pot ser tard. Sembla que l'Agència Europea del Medicament aquest dilluns conclou setmanes i setmanes de treball intens. Sí, sí.
L'Agència Europea del Medicament conclou aquest dilluns setmanes de treball intens per revisar la vacuna de Pfizer-BioNTech. S'ha seguit un procediment accelerat i les dades s'han anat revisant a mesura que estaven disponibles per part del fabricant. Hi ha hagut pressió d'Alemanya i la Comissió Europea per escurçar el calendari i el regulador europeu emetrà finalment la seva opinió una setmana abans del previst. L'Agència Europea del Medicament insisteix en la seva independència i que només recomanarà la vacuna si els beneficis superen els riscos. Si aquest dilluns l'opinió és favorable, serà la Comissió Europea qui al cap de 24 hores autoritzarà la vacuna, en un procediment que també s'ha comprimit. L'inici de la campanya de vacunació ja està marcat al calendari, pel diumenge 27 i durant 3 dies arreu de la Unió Europea. Hi ha 200 milions de dosis comprades ampliables a 100 milions més, que es distribuiran des de les instal·lacions de Pfizer-BioNTech als estats membres, al mateix temps i en funció de la població. Amb tot això, ahir la Marató de TV3 va recaptar una important xifra per lluitar contra el tema. Que déu-n'hi-do, déu-n'hi-do el tema. Ha arribat el moment! Vinga! 3, 2, 1! Uh! 10.305.819 euros! Aquesta és la darrera xifra de la Marató de TV3 i Catalunya Ràdio per recaptar fons per la lluita contra la Covid-19. Ha estat un programa solidari, per on han passat desenes de testimonis que han sobreviscut a la Covid-19, però també experts, grups musicals, actuacions de cultura popular i artistes de volada internacional. Tot i que aquí en El Sol ja hem escoltat testimonis sobre els efectes de la Covid, afegir alguns més mai ve de més, i mai millor dit. La Jazmín Vallejo, una noia de 27 anys, esportista, sense patologies prèvies, feia aquest advertiment. Hem de tenir molta prudència perquè aquesta malaltia no és una broma. Jo tinc gent a prop que s'ha mort d'això i he tingut la sort de només tenir aquestes seqüeles, que sí, em dificulten la vida i no em deixen fer vida normal, però bueno, almenys estic viva, no? Passar la malaltia ha estat un calvari, el primer cop al mes de març, aïllada a casa. Va ser molt dur perquè de vegades ja estava molt de febre, plorant i tenia al·lucinacions, i vam anar darrere la porta plorant perquè clar, no podia entrar i fer-me companyia, donar una abraçada, no? Mesos després, Jazmín Vallejo encara fa ús d'un inhalador perquè s'ofega i pateix la caiguda dels cabells. El Jordi Alba, de 55 anys, la Covid, el va deixar 3 mesos ingressat a l'UCI, gran part del temps en coma. Va superar la malaltia, però les seqüeles li dificulten el dia a dia. Em va quedar tota la part esquerra paralitzada, llavors no tinc mobilitat correcta ni al peu ni al braç, i cognitivament també m'ha afectat molt. Ara qualsevol cosa senzilla com una suma de més restes em costa un munt. També hem recordat el confinament d'Igualada i la Conca d'Òdena, el primer epicentre de la pandèmia a Catalunya. El director assistencial del Consorci Sanitari de l'Anoia, Joan Miquel Carbonell, admetia a Catalunya Ràdio que ningú estava preparat per aquella crisi. No estàvem preparats, com no estava preparat el sistema sanitari, jo crec que europeu, per poder atendre una situació com aquesta. Nosaltres ens vàrem preparar, com tots els centres, ens vàrem preparar perquè des del carrer vinguessin pacients a ser atesos. Nosaltres no ens vàrem preparar perquè 300 persones d'un centre que en té 800 o 850 treballadors emmalaltissin i deixessin el seu lloc. Immunitat. Ja m'heu sentit parlar moltes vegades aquí, en aquest programa, del gran dubte que jo tinc sobre aquesta enfermedad, sobre aquest virus, no? El per què afecta a uns, a altres, els utilitza com a pont i a uns tercers els mata. Per què? Com pot ser possible això? Com pot ser que en tants mesos encara no hi hagi ningú que ens pugui donar una resposta a aquesta realitat, no? Immunitat. Doncs durant aquests dies d'aquesta setmana, perquè divendres no farem programa, ja us he dit que dijous i divendres el dedicarem al Nadal, però d'avui fins al dijous us he trobat uns reportatges breus
que ens intentaran aclarir sobre aquest, sobre aquests dubtes que tenim, d'aquesta malaltia, d'aquest virus. Avui, la immunitat. Immunitat. Que escalfa el meu cor enmig d'aquest fred que fa el carrer. Em paro a pensar què hem fet durant l'any. Veig com hem canviat. Tinc una sensació que escalfa el meu cor. Ara que et veig somriure al meu costat. Sense de la FM. De tota la vida. La immunitat, la gran incògnita de la Covid-19. La immunitat predominant contra els virus és la basada en anticossos, IgM i IgG. Els primers reaccionen al principi de la infecció i els segons apareixen una mica després i generen memòria contra els patògens. També hi ha immunitat celular basada en cèl·lules T. Maten les cèl·lules infectades i creen memòria a més llarg termini. Actualment hi ha molts dubtes sobre quina és la immunitat que genera la Covid-19 i quins factors hi intervenen. Adelaida Sarucán, investigadora d'ISGlobal, centre impulsat per la Caixa. Todavía tenemos muchísimo que aprender sobre la inmunidad frente a este nuevo virus. Lo que sí sabemos es que la mayoría de la gente hace anticuerpos contra el virus. Y cuanto más severa o grave sea la infección, el nivel de anticuerpos generado contra el virus es mayor. Todavía no sabemos es cuánto tiempo durarán estos anticuerpos. Hasta ahora se ha podido ver que muchas personas siguen teniendo anticuerpos varios meses después. Los últimos estudios apuntan que hasta 7 meses después. Una de les hipòtesis amb què treballen els investigadors és que en la infecció per SARS-CoV-2 és molt important la immunitat celular. Això permetria que persones sense anticossos poguessin tenir cèl·lules T contra el virus i, per tant, estar-hi immunitzades. Hay gente que pasó la infección, que incluso estuvo confirmada y que a pesar de esto no tiene anticuerpos. Entonces, lo que sí se ha encontrado es que muchas de estas personas tienen el otro componente de la inmunidad, la inmunidad celular. Es posible que a pesar de que en algunas personas los niveles de anticuerpos decaen más rápido que otras, estas personas sigan manteniendo un nivel de inmunidad frente al virus gracias a estas células T o incluso a células de memoria que quedan por ahí, que ya no están produciendo anticuerpos, pero que están ahí. Vicente Larraga, professor al Centre d'Investigacions Biològiques Margarita Salas del CSIC. La genética es muy importante. La genética de cada persona influye en el tipo de respuesta. Viene el predominio de una o el predominio de otra. Por eso está habiendo personas que tienen pocos anticuerpos, pero sin embargo compacten la enfermedad. Y además, la inmunidad celular es el soporte de la memoria del sistema inmune. Finalment, en el cas de la Covid-19, també es podria generar immunitat creuada, és a dir, els anticossos que hem creat contra altres coronavirus que provoquen refredats comuns també ens podrien estar protegint. Hay 4 coronavirus que producen catarros comunes y contra los cuales tenemos una cierta inmunidad. Entonces se ha planteado que podamos tener una cierta reactividad cruzada que nos podría proteger contra este nuevo virus. La verdad es que todavía no hay ninguna evidencia, no se sabe bien si esta reactividad cruzada es protectora o no. Llavors, ¿ens podríem tornar a infectar? Las reinfecciones, por el momento, parecen ser anecdóticas. Tenemos más de 30 millones de casos reportados a nivel global y las reinfecciones documentadas se cuentan todavía con los dedos de las dos manos. Para empezar, hay que saber que se trata verdaderamente de una reinfección y no de una reactivación del virus.
se trata de una reinfección hay que entender por qué. Y en muchos de los casos que se han documentado hasta ahora, de hecho no se sabe si en la primera infección el individuo generó suficientes anticuerpos o no. O sea que no nada más es una cuestión de duración de esos anticuerpos. A lo mejor no hizo suficientes anticuerpos para empezar, ¿no? És a dir, les reinfeccions podrien passar no perquè el virus no generi immunitat, sinó perquè el sistema immune de l'afectat no va reaccionar amb prou força quan es va infectar. Després d'haver sentit el doctor Arenas amb una previsió força negra de la situació de cara al Nadal, de cara a 4 dies que toquem ja el Nadal aquí a casa nostra, nosaltres ens posem en contacte amb l'expert viròleg de la Universitat de Yale, als Estats Units, i assessor de l'OMS, de l'Organització Mundial de la Salut. Buenos días, doctor. Hola, buenos días. Parece ser que está confirmado, doctor, que el aerosol, es decir, el aire que nosotros sacamos de la boca cuando hablamos, cuando cantamos, etcétera, es uno de los agentes principales de los contagios, es así, ¿no? Sí, sí, yo creo que ya lleva bastante tiempo, ¿no? Cuando hablamos con la OMS en abril, pues entonces ni nosotros mismos, los científicos de aerosoles que nos juntamos en el grupo para hablar, pues no sabíamos, decíamos, pues será la cuarta parte, será el 10%, será el 50%, no sabíamos, ¿no? Ya. Yo creo que ya para julio, cuando sacamos la carta de los 239 científicos, ya muchos pensábamos que era pues por lo menos la mitad. Y ya yo hace meses que estoy convencido que es la mayoría, ¿no? Y seguramente pues el 75% o más, o el 80% o el 90%. Y la evidencia se ha ido acumulando. Y además lo que es importante es que la evidencia de las otras vías no se ha ido acumulando, ya hay muy poca, ¿no? Las superficies está todo el mundo de acuerdo que contagian poco, no hay ningún científico que diga otra cosa. Y las gotas no tienen ninguna evidencia. Entonces, ¿cómo te vas a contagiar si no te contagias de aerosoles, que hay un montón de evidencia, ¿no? Por lo tanto, hemos de añadir a lo que son mascareta, manos, distancia, ventilación, ¿no? Está bien seguir lavándose las manos, está bien la distancia. La distancia funciona porque protege contra los aerosoles. Entonces hay que seguir teniéndola. Y la mascarilla funciona. Simplemente la diferencia es que cuando te pones una mascarilla para protegerte de un proyectil, sí, con que esté colgando dentro de la cara funciona, no tiene que estar ajustada. La diferencia de la mascarilla para los aerosoles es que un hueco que es el 2% del área de la mascarilla, por ahí pasa la mitad del aire que exhalas o inhalas, ¿no? Sin filtrar, y entran y salen virus. Entonces, la diferencia es muy importante, que hay que ajustarse bien la mascarilla y que no quede ningún hueco, ¿no? Ni ponérsela bajo la nariz, tampoco. Junto a la nariz, pues eso, los hierros estos, asegurarse que la mascarilla ajusta bien. Sobre todo, la gente que vaya a pasar mucho tiempo en espacios cerrados compartiendo el aire mucho, ¿no? Si vas a entrar al supermercado 10 minutos, pues es menos importante, ¿no? Bien, ¿cómo explicamos lo que son los aerosoles a la gente que no acaba de cogerlo? La forma más fácil es pensar que todo el mundo que te encuentras está como exhalando un humo invisible, ¿no? Un humo invisible. Para respirar el menor humo posible es lo que tienes que hacer, ¿no? Y no es que digas que, bueno, huelo un poquito de humo, esa situación, me voy a contagiar. Eso es muy difícil, ¿no? Los contagios, cuando se hace rastreo de contactos, se ven sobre todo en dos situaciones. A ver. Cuando tú hablas cerca con alguien, sobre todo sin distancia, sin mascarilla, pues a lo mejor 15 minutos, ¿no? Ahí se ven muchos contagios. O cuando compartes el aire en una habitación mal ventilada, pues a lo mejor media hora, una hora, dos horas. Eso es lo que hay que evitar. Entonces, si puedes reunirte al aire libre o si tienes que reunirte en interiores, pues ventilar. Y ventilar no quiere decir tener las ventanas abiertas de par en par, quiere decir tenerlas abiertas un poco de manera que todo el tiempo, de manera que el aire entra y salga, y si es posible medir el CO2, el dióxido de carbono, para asegurarte de que estás ventilando lo suficiente y no demasiado, no pasar más frío. Y luego hay otras medidas, ¿no? Pues se puede filtrar, si no se puede ventilar u otras cosas. A ver, usted como experto en el tema de los aerosoles, el tema de la COVID, esa fijación en los restaurantes, ¿me la explica, por favor? La verdad que, bueno, y hay estudios, se ha hecho un estudio en Estados Unidos siguiendo a la gente con los teléfonos móviles de manera anónima, y se ha visto que los restaurantes es el sitio más fácil de contagiarse, ¿no? Porque estás en un espacio cerrado, compartiendo el aire, sin la mascarilla, hablando, ¿no? Es todo lo que le podrías hacer al virus para contagiarse. Entonces, yo diría, pues,
Para espacios cerrados lo veo difícil. Si hay que ventilar, pues hay que estar en el restaurante con el abrigo porque tienes las ventanas abiertas lo suficiente, o los extractores o lo que sea. Y hay que medir el dióxido de carbono, que se puede hacer por unos aparatos de 100 euros, hemos puesto en la internet, y pues hay que conseguir uno de esos y asegurarse que tenemos buena ventilación. Si no se puede ventilar, hay que filtrar, ¿no? Pero, a pesar de todo, pues en un sitio donde no llevas mascarilla y estás hablando, pues no es muy seguro. A ver, doctor, Estados Unidos es el rey de los restaurantes. ¿Usted no va a restaurantes? Yo, desde luego, solo voy a restaurantes al exterior, ¿no? En una terraza y manteniendo distancia de las otras mesas y, pues, llevando la mascarilla o si estás... Si vas a interiores, puedes llevar la mascarilla todo el tiempo, salvo el momento de comer, ¿no? Doctor, el viernes este que viene, en 4 días, estamos en Navidad. ¿Cómo lo hacemos para poder tener un contacto con la familia? ¿O qué hemos de hacer? No te va a gustar la respuesta. ¿Ah, no? Te diría que es no reunirse en persona. ¿Por qué no? Es peligroso. O sea, al final es difícil... En una reunión familiar, pues es difícil siempre mantener la distancia, tener la mascarilla, ventilar y filtrar, ¿no? Y al final, pues casi es... Entonces también va a ser la reunión menos agradable, ¿no? Entonces yo diría, tampoco es tan importante. Sobre todo si hay gente mayor o hay gente de riesgo que al final, pues disfrutas de esta Navidad, pero luego ya no están allí en la siguiente o están con secuelas y tal. Entonces, es una situación de riesgo y yo diría que... O sea, aquí estamos hablando directamente con la CDC... Y nos están diciendo que les ayudemos a comunicar que la gente, si es posible, no se reúna en Thanksgiving. Pero claro, esto no va a pasar, se van a reunir y luego estoy seguro que se va a ver un montón de casos, ¿no? De gente que... Porque aquí hay muchísimos casos en muchos sitios y la gente se va a reunir y la mayoría de la gente, pues eso, no va a prestar atención a la ventilación. Entonces, en muchos casos va a haber más propagación, ¿no? Entonces... Doctor, yo le haré caso, pero estoy convencido que habrá muchísima gente que lo que usted está diciendo se lo pasará por aquí y por allá. Y entonces se reunirá, diga usted lo que diga o digan lo que digan las autoridades. Si la gente se va a reunir sí o sí, pues diría, pues con lo mismo, mascarillas bien ajustadas, acortar el tiempo, la menor gente posible, nunca quitarse la mascarilla para hablar o mantener la distancia, incluso en la mesa, y luego pues ventilar, medir el CO2 para que esté... por debajo de 700 partes por millón, y filtrar si es necesario. Acaba siendo aquello parece un hospital. Sí, parece un hospital, pero es que la situación es muy difícil y además en las fechas que estamos. Es difícil manejar el riesgo, ¿no? Y yo diría, pues tampoco es... Al final es una Navidad, no es que digas que ya en los siguientes 20 años no vamos a tener Navidad. Sabemos que ya está la vacuna al llegar y lo que tenemos que tirar son los próximos meses y evitar la destrucción de salud y la destrucción de la economía, ¿no? Porque si pasamos la Navidad y luego el 20 de enero estamos con un montón de casos otra vez, pues otra vez hay que cerrar y otra vez todos los problemas económicos se van ya acumulando, ¿no? Porque ya llegan a gente que ya no tiene ahorros, que ya... No sé, y también es eso, pues, como velar por los demás, ¿no? Que a lo mejor nosotros tenemos buena salud o tal y cual, pero al final esto es una cosa que afecta a otras personas, ¿no? Y hay gente que a lo mejor el virus les llega de otra manera, ¿no? Como hubo una boda en el estado de Maine aquí, sí. Y había una persona que no sabía que estaba infectado, lo supo al día siguiente, pero ya había contagiado a 30, y se han muerto 7. Ninguno de los 7 fue a la boda. Era gente que habían contagiado como la gente que estaba en la boda. Entonces, claro, tienes que pensar que ya no es solo que vayas a contagiar, a lo mejor está la gente que vas a cenar en Navidad tienen buena salud, pero puedes propagar el virus y acabar cargándote a alguien. No sé si usted me puede explicar el por qué este virus afecta a unas personas tanto y a otras nada. Es que esto es lo que a mí me lleva loco desde el principio. ¿Usted me puede explicar esto? Porque nadie me lo explica, ¿eh? Sí, esto estamos investigando mucho ahora nosotros y mucha gente más, ¿no? Pues llevamos unos meses ya. Lo que se piensa es que es una combinación de la persona y la situación. Ya. Pero lo que ya se sabe, está muy establecido, es que eso no son todos que contagian a 2 o 3, sino que el 80% no contagian a nadie y el 10 o 20% contagian a un montón, ¿no? Respecto a la persona, pues tiene que estar en el momento adecuado, ¿no? La gente es muy contagiosa justo antes de tener síntomas, ¿no? Y entonces, pues tiene que ser alguien que está en esa situación. Y luego se piensa que hay más factores, ¿no? Porque hay gente que tiene muchos más virus, también hay gente que produce muchos más aerosoles al hablar, a lo mejor 10, 20, 30 veces más que otros, ¿no?
Entonces, pues hay factores de la persona que no se entienden, no se sabe, no puedes predecir si yo o tú o quien sea vamos a ser súper contagiadores o no, eso no se sabe, ¿no? Pero se sabe que esto es un factor. A ver, en los teatros, en los cines, ¿la distancia es suficiente o tampoco? Bueno, depende, ¿no? O sea, porque depende mucho de la vocalización. Entonces, ¿qué es lo peor que puedes hacer? Un coro, básicamente, ¿no? Porque estás... porque se ponen muchísimos más aerosoles en el aire al hablar fuerte o al cantar fuerte continuamente, ¿no? ¿Y de todos estos sitios públicos hay alguno que sea más beneficioso que otro o no? Pues, por ejemplo, donde no se ven casos de superpropagación, que yo sepa, es en cines, ¿no? ¿Ah? Porque en los cines estás callado, ¿no? Entonces, yo diría, pues, un cine, si estás... También yo me llevaría mi medidor de CO2 y pues, ver que... Porque aunque no hay ventanas, sí suele haber... un sistema de ventilación por tubos, ¿no? Sí, sí, si está claro. Bien ventilado y la gente está callada y tal, pues eso tiene menos riesgo. ¿Y el teatro? El teatro, pues claro, los actores están hablando y están hablando fuerte, ¿no? Entonces yo diría, si les pueden poner un micrófono para que no tengan que hablar tan fuerte, eso ya tiene un poco más de riesgo, ¿no? ¿Y un concierto? Un concierto, algo así, pues si es un concierto de instrumentos de cuerda, pues está bien porque no están hablando, pero lo que es peligroso son los instrumentos de viento, ¿no? Yeah. Esto básicamente son procedimientos de generación de aerosoles y esto hay compañeros míos en esta universidad y otros que lo están estudiando y pues sí, se producen más aerosoles. Entonces yo diría, esto se debería hacer al aire libre. Está claro que lo mejor es el aire libre. En fin, se me ha consumido ya el tiempo. Doctor, muchísimas gracias por su lección. Estamos en contacto. Volveré a llamarle para cuando se sepa alguna cosa más de las razones de tot plegat, como decimos en Cataluña, y hasta la próxima. Muchas gracias a vosotros. Nadal íntim. De vergonya cap amunt, ens diu l'Anna. Per què, Anna? Explica'ns-ho. Explica'ns-ho, que t'escoltem. Tots veiem la llum al final del túnel i la vacuna és la gran esperança per acabar amb aquest malson. De debò que algú està estudiant la lliure mobilitat per al proper cap de setmana? Però a l'estiu ens van tancar amb clau i forrellat en disparar-se els casos per la campanya de la fruita. I ara que complim tots els paràmetres, només es planteja una excepció en Barcelona. De debò que algú està estudiant la lliure mobilitat per al proper cap de setmana? Caldrà aturar la desescalada llavors, quan passi, però no és just parar-ho tot ara per si de cas, i a damunt sense ni un euro per compensar-ho. De debò que algú està estudiant la lliure mobilitat per al proper cap de setmana? El que han de fer, si volen ser dignes del càrrec, és anar a la residència de Tremp, on ja han mort 53 persones deixades de la mà de Déu, mai millor dit, i on mentre diuen que tot va millor, algú en nom del centre truca a un familiar per dir-li que l'àrea on està la seva mare ja és verda, quan aquesta mare fa una setmana que és enterrada. De debò que algú està estudiant la lliure mobilitat per al proper cap de setmana? De vergonya cap amunt. Surt el sol i tot recomença, i la fosca de la nit amb força hem de vèncer. Tots volem un món millor, on hi brilli la claror. Res no ens pot fer por, res no ens pot fer por. Tinguent un gran respecte a l'actualitat vigent, que tinguem tots unes felices festes nadalenques. Previsió del temps. Arriba l'hivern a les 11:02.
Aquest dilluns arriba l'hivern, ho farà a les 11 i 2 minuts. Un hivern que arriba a l'astronòmic amb un panorama de tendència a estabilitat i fins i tot amb un ascens de les temperatures diurnes, sobretot fora de les zones afectades per la boira. Perquè al llarg d'aquesta setmana, aquesta primera setmana d'hivern, el temps anticiclònic favorirà que les boires siguin una mica més persistents a la depressió central, les fondalades interiors. De fet, aquest dilluns poques s'aixecaran, en tot cas les més denses un altre cop quedaran ubicades cap a l'altiplà central o sobretot cap al Pla de Lleida, aquí, evidentment, amb màximes curtes. Però la resta, no, amb la bonança que ha de propiciar l'anticicló, les temperatures aniran pujant amb un ambient una miqueta més agradable i suau i, a més, amb la presència de força sol, tot i que els núvols prims al llarg del dia aniran passant i fins i tot a la tarda podrien ser una mica més abundants. I és que un front càlid que viatjarà per França pot implicar que, especialment a l'Alt Pirineu i de cara al vespre, el cel es tapi i fins i tot hi pugui caure alguna roina, evidentment que seria de neu en cotes elevades per sobre dels 2.300 metres ben bé. Al llarg de la setmana, doncs, es mantindrà aquest panorama fins dijous, a partir de Nadal, Sant Esteve, vent de nord, amb un important descens de les temperatures. S'acaba el 2020, portem un any patint, mascareta amunt i avall, això no ens pot parar. Ningú sap què estàs dient, no si em falta alguna dent, tot així podrem cantar amb el telèfon a la mà. Bon Nadal, bon Nadal, volem desitjar. Oh, pau! Que algun dia d'alegria ens puguem abraçar. Oh, pau! Bon Nadal, bon Nadal, volem celebrar. Oh, pau! Ens veiem al tramvia amb turrons i massa mar. Oh, pau! Ens hem pogut gravar amb llavis molt llampants per enviar-vos un somriure i repartir felicitat. Ens hem trobat el tram, aquests mesos tan estranys. I us ho volem agrair, seguim com sempre tots aquí. Bon Nadal, bon Nadal, volem desitjar. Oh, oh. Que algun dia d'alegria ens puguem abraçar. Oh, oh. Hey. Bon Nadal, bon Nadal, volem celebrar. Oh, oh. Ens veiem al tramvia amb turrons i massa pa. El 107 de la FM, el 107 de la FM, surt el sol. Doncs sí, és una setmana on surt el sol, fins dijous sortirà aquí a les 9 i molts regals. Regals tindreu aquí a la ràdio moltíssims, només cal escoltar. Tastets de llengua. Benvinguts en aquest petit espai en què mirarem d'apropar-vos novetats, dubtes, curiositats que hagin arribat d'alguna manera al Servei Local de Català per compartir-los amb vosaltres. Avui parlarem de regals. Regalar vol dir donar com a regal, és a dir, aquella cosa plaent com ofereix algú, especialment en ocasió d'una festa o d'un esdeveniment feliç. Sabeu, però, fraseologia relacionada amb la paraula regal o regalar? Sabeu que la regalada vol dir a tot plaer amb comoditat? Així direm viure la regalada o menjar i beure la regalada si tenim una vida còmoda i tenim menjar i beure abundant. En canvi, quan us diuen que una cosa no la volen ni regalada, vol dir que no la volen de cap manera, amb menyspreu per cap diner del món. Si viviu regaladament o el temps us passa regaladament, vol dir que viviu com un príncep i la passeu xalada, és a dir, molt bé. Per tant, que aquests reis us passin molts regals i que l'any us passi regaladament. Diuen
que les persones tenim la capacitat de treure allò que desitgem, que la nostra ment és sàvia i quan materialitzem un pensament, li donem la força que necessita per fer-se realitat. Els desitjos són la primera espurna que sorgeix de la nostra ment per encendre la màgia. Què passaria si de sobte escrivíssim un desig i es complissin tots a la vegada? Aquest Nadal ens hem proposat portar-te la màgia. Ràdio Vilasacra, la medicina que entra per les orelles. El teu desig t'espera. Ràdio Vilasacra i sentiràs. Per Nadal, desitgem que desitgis. Fins demà, família. Ja surt el sol, du-du-du-du. Ja surt el sol, jo et dic, anirà bé.